En el meu grup d'amics sempre ens passa alguna cosa i és que quan quedem arc. Sempre cau el típic missatge de on quedem? A Arc. I és que aquesta zona s'ha convertit en una zona de referència per moltes de nosaltres, un punt d'oci per molts friquis, i tot i que diguem sempre de cada arc, aquesta zona no es diu així, es diu el Triangle Friki, i avui us explicaré per què. El nom del Triangle Friki ve d'unir amb línies imaginàries les botigues que ho van començar tot. La Norma Comics, que va obrir el 1983, fa bastant, la Gigamesh, que va obrir el 1985, i la Freaks, que va viure una mica després. Doncs si agafem un mapa i unim totes aquestes botigues, efectivament són un triangle, i per això aquesta zona es denomina el Triangle Friki. I realment crec que l'Ajuntament no li podria donar absolutament més igual aquest títol, o sigui, que dona absolutament igual per Barcelona, però per nosaltres ens importa, perquè és que el nom de Triangle Friki porta més de 40 anys de tradició, com també moltes de les seves botigues, que tenen més de 40 anys i les portem trepitjant tot aquest temps. I una cosa que m'ha fet gràcia mentre documentava tot això és que la Gigamesh la va fundar un tal Alejo Cuervo, però ells l'han santificat i l'anomenen Papa Alejo I, cosa que m'ha fet gràcia i em sembla rotllo, no sé, em sembla bastant graciós. Sempre que vinc aquí em miro els àrbols, que són per exemple del Gris i el Neva, i el d'Arcane, la sèrie de League of Legends. Molt temptada sempre. A més, haig de dir que una cosa molt guai de la Gigamesh és que està davant de l'Afterlife, que és un bar friki per excel·lència, he vingut moltes vegades aquí, i el més guai és veure els noms que tenen per les begudes i els plats de menjar. Obrir una botiga de manga, còmics, rol o el que fos als anys 80 era una aposta una mica estranya en aquell moment. Però queda clar ara, 40 anys després, que va ser una molt bona aposta i, a més, tot això s'ha convertit en una zona d'oci i molt referent. I aquí ve la part interessant. El triangle realment no ha parat de créixer. El que va començar amb 3 botigues, avui en són desenes. Tenim botigues de wargames, de rol, llocs especialitzats en manga i importació japonesa, espais dedicats al K-pop, botigues de cartes on jugar-hi i cafeteries temàtiques. Realment la cosa no s'ha quedat en el triangle original, sinó que s'ha anat escampant pels diversos carrers i espais que hi ha per tota aquesta zona, com per exemple això que us he ensenyat, on hi ha una botiga de cartes, una cafeteria temàtica de K-pop o fins i tot la seva botiga de K-pop, en aquest cas la Momo Store. I la cosa és que no només ha canviat tota aquesta zona, sinó també la percepció social en general que hi ha sobre la persona friki, que en el seu moment era una persona marginada de classe, que fins i tot podia rebre bullying, o com a mínim durant la meva època i a la meva escola, però que avui dia ha canviat molt aquesta percepció, en la meva opinió, i com ja us vaig deixar en un vídeo, sobretot arran de la pandèmia, on vam haver de consumir streamers jugant a videojocs, consumint anime i moltes altres coses més, perquè és que si no ens avorríem un munt. I jo crec que des que la societat ens va normalitzar tots una miqueta més, tota aquesta zona no ha parat de créixer. O sigui, jo els darrers anys no he parat de veure com han obert cada vegada més comerços en tota aquesta zona, entre Passeig Sant Joan i els carrers annexes. I el que més m'agrada tot plegat és que durant tots aquests anys s'ha mantingut com un espai de trobada, com s'han mantingut moltes de les botigues que van obrir des d'un principi, com fomentem al final botigues on hi ha persones que realment creuen en tots aquests hobbies i en tota una cultura que des d'un primer moment va ser marginal, però que ara hem vist com s'ha mainstreamificat, com de sobte és més mainstream, potser per tot el que vaig dir, i ja sabeu això, que tinc el vídeo aquest de ser friquista de nou, però com s'ha convertit en un punt de trobada real i en un lloc que simplement gaudim, on realment no ens cal consumir més enllà d'una ampolla d'aigua, si no volem. Stay hydrated. Per no parlar de com ens hem apropiat d'espais, com per exemple al Viena, Passeig de Sant Joan, on si hi entres trobaràs moltíssimes taules plenes de jocs de taula, gent jugant a TCGs. I tot això, repeteixo, només necessita una ampolla d'aigua. Però, per exemple, una cosa que em fa molta gràcia és aquest Viena, que està pleníssim de gent jugant a les seves coses i que queda en aquesta zona, mira totes aquestes botigues, com que comparteix el seu hobby en aquests espais i doncs després se'n pot anar allà i fer un cafè per compensar les hores de son que falten i jugar a les cartes, a jocs de taula, el que sigui.
Xiqueres, ja sabeu per què aquesta zona d'arc s'anomena triangle friki, perquè realment no és un triangle, però el motiu pel qual cada vegada és més friki. I una de les coses que realment em fa por és que es gentrifiqui al final, així que creuem dits, perquè realment és un dels espais on més estona passo amb els meus amics, on més cites he tingut amb la meva parella i una zona a la que realment li tinc molta estima i on, com ja he dit, crec que no és necessari en si el consumisme. Moltes vegades només cal venir a mirar i a passar l'estona i al final compartir el teu hobby, sí que en sigui, perquè aquí ens podem aglomerar tots amb els seus amics o la gent que estimis. Així que res, aquest vídeo ha sigut una mica diferent, però havia de fer un vídeo sobre la nostra estimada zona d'Arc de Triomf i el motiu pel qual s'anomena triangle friki, tot i no ser un triangle. Ara mateix tampoc no sé quina forma seria. Rompa't un nas i ens veiem al proper vídeo. Ciao!